Hola a tots, com esteu? Nosaltres aquí ja ben que beníssim, eh? Nina Paulina Rubio, mos supera amb aquest ventilador. Per refrescar-se també una bona idea pot ser anar a la platja i si és amb una truita de patata, amb una ensalada russa... A una mi. Tot d'una. I és vera, és el que diu l'Antoni, a tothom li agrada, són els plats preferits per dinar a la platja, però atenció, perquè duen aliments com els ous, la maionesa, que poden ser perillosos amb aquestes temperatures. Hem d'anar ben alerta, per això avui vos donarem tots els consells per evitar incidents i poder gaudir d'aquests plats tranquil·lament a la platja, però abans la nostra companya Najera Munt mos mostra com preparar una bona truita de patata. Mireu. Així és, la truita de patata és segurament un dels plats estrella que no falta en l'estiu i segurament tampoc falta quan anem a la platja. Rebeca, tu que ets cuinera, crec que avui mos podràs preparar una bona truita de patata. Sí, espero. Clar que sí. Anem a veure quins són els ingredients que utilitzem. Vale, pues els ingredients principals són la patata, els ous, la ceba, que jo m'agrada molt la truita de patata amb ceba, i els ous. I una miqueta de sal. Important lo de la ceba perquè hi ha aquí debat, Val a dir que nosaltres lo farem amb ceba. Sí. Ha arribat el moment, Rebeca, de fer aquestes patates, però només un poquet, només les mig feim, no? Sí, les mig feim, primer posam les patates, després la ceba, i ho mesclam amb els ous, li posam la sal, i després es terminarà de fer a la paella. Ara puc la ceba, que ja ha bullit una mica. Molt bé. És important, no sé si hem de tenir en compte com tallem la ceba. Bueno, jo la tall juliana. Ha d'estar fineta. Ni tampoc molt gruixada, no? No molt gruixada ni tampoc molt fina, perquè si no se farà molt. Han d'anar una mica compensat tot, no? Perfecte. Rebeca, moment de batre aquests ous i ja de lligar-ho tot. Posarem les patates amb la ceba. Ara he posat més o manco 6 ous per 4 patates. Vale. Sempre cerques aquesta proporció, una mica més d'ou que patata. Sí, perquè així després, si n'hi ha molt d'ou, ho puc deixar aquí. Veig que ara fas aquí una mica de mescla, ho mescles tot. Sí. Aquest producte, aquest aliment que ara acaben de posar, sou, clar, és evident que el necessitam per la truita de patata, però pot ser a vegades una mica delicat, ara aquests dies que fa tanta calor, que hem de tenir en compte, per exemple, si fem una truita de patata. O sigui, ara que estem a l'estiu, sempre és millor que una vegada tenim la truita de patata feta, la deixem reposar per després ficar-la a la gelera, perquè l'ou és molt delicat i sempre és millor tenir-lo a la temperatura adequada. Molt bé. Vale, ara ficaré els ous amb la truita i la ceba. Ja tenim aquesta truita dins la pella. Rebeca, ja fa molta l'horeta, però no sé, el foc com ha d'estar? Ho tens més o manco fluixet o convé que tingui potència? En el principi ho tens que posar ben fort i després, perquè es vagi fent per el mig i tot, ho tens que baixar. Molt bé. Ha arribat el moment decisiu de girar aquesta truita. No sé si tu, Rebeca, ets d'aquestes que saps fer com malabars amb la truita o t'estimes més anar a lo segur amb un Jo m'estim anar amb lo segur i més segur. Clar que sí. Ara només és posar el foc fort perquè és fàcil i després ho baixam igual. Important també veig que tot el temps estàs amb l'espàtula perquè m'imagino que te'n pots s'ha de ferrar. Sí, per això. I també una paella antiadherent, és el millor. Bueno, ara ja estaria feta. Has aconseguit una truita que té molt bona pinta i una forma perfecta, Rebeca? Gràcies. Anem a veure com ha quedat, si vols, per de dins. Anem a veure. Espero que hagi quedat. Jo crec que haurà quedat bé i humideta, que jo, la veritat, que és com m'agrada més, no? Què te sembla si provem un trosset? Sí, esclar. Bueno, aquesta s'ha romput una mica. I doncs anem a provar aquesta truita, que ja estaria llesta per poder, per exemple, aprofitar i menjar-nos-la a la platja. Així que ja ho veus. Bon profit.
Truita feta, ara xerram de com l'hem de conservar, de com on en podem dur aquesta truita fins a la platja, i per això ja tenim en Juanan a nosaltres. Juanan, com estàs? Què tal, com esteu? Beníssim, mira, tenim la truita ja l'hem trossejada, l'hem ficada dins una carmanyola, i ara això ja ho podem ficar a la gelareta per dur-nos a la platja. Bueno, hem de tenir en compte un parell d'aspectes a l'hora de preparar aquestes coses. Val, Però si tu ja vas preparadíssim per anar a la platja. Mira, les cares s'han endurat tot, i Mira. s'han arribat. A mi m'han dit, avui anem a la platja, ja he vengut preparat per anar a la platja. En sortir d'aquí... Només te falta el parasol, Té molt per sopar i molt per triar en tot el que m'ha dit, però anem a veure com ho hem de traginar, com ho hem de conservar. La truita, per exemple, té alguna cosa a veure, que ara ho veiem també, si està poc feta, si és un poc crua, això té a veure. En principi, totes les elaboracions que vagin en base d'ou són susceptibles de no de prohibir, sinó de tenir en compte. És a dir, la manipulació és complicada, convendria que estiguessin ben cuites, si són truites, que estiguessin seques. Tal vegada és el que a la gent no li agrada, que la truita sigui massa seca. Però en aquest cas, la truita hauria de ser ben seca, ben cuinada, assegurar-nos que ha arribat a uns 70 graus de dins perquè estigui ben, diguem, preparada. I després, més que tenir en compte el que hem dut a la platja, és com ho feim. És a dir, no és el mateix partir un dematí que partir tot el que ves, però partir amb un recipient isotèrmic o partir amb la motxilla d'anar d'excursió, si ven per anar a la muntanya, si és a la platja, les aplicacions són les mateixes. Però jo ja t'estic veient que el que dius és que truites molt sucoses a casa. A casa, a sí. casa i punt, i així encertarem. Va, la truita feta, amb precaució, com tu has dit, m'imagino que l'ensalada russa també. N'Antoni m'ha confessat que un dia va anar a la platja, va fer una ensalada russa com aquesta i no li va caure molt bé. Eren sobres que m'ho havien donat. Mira, ho podem aprofitar. Aquí la tenim... Fatal va anar. No contaré detalls, però fatal va anar. Aquí tenim una ensalada russa feta de forma casolana, amb la maonesa tota la vida. També és un aspecte a tenir en compte. Què hem de tenir present? Tornant a tenir un altre producte amb ou, un altre producte que és complicat d'utilitzar, així que el que podem fer és utilitzar l'ensalada russa preparada i després la podem trempar per endur soli preparat. Ah, mira, però que endur soli i tot, en Juana. Per endur soli preparat, per trempar, o si no també podríem fer això, és a dir, preparam un formatge amb una miqueta d'oli, el duim trempadet, i aquest oli, aquest formatget, és el que també utilitzarem per trempar l'ensalada. Per part, mos oblidam, idò, d'aquesta ensalada russa, posa-la per aquí, Antònia. Això és la truita crua a casa nostra. Exactament. Vinga. Experiments a casa nostra. Ja n'he pres. I aquesta seria la que mos portaríem a la platja, idò, Aquesta sí, aquesta l'acabaríem amb una miqueta d'oli, una miqueta de sal, i la tindríem preparada per dur i segura. Hem de tenir en compte que les geleres isotèrmiques no refreden, només conserven. És a dir, que si el que hi poses a dins està calent, no t'ho refredarà. El que puguem dins la gelera ha de ser fred. Però i si de vegades hi posam aquest gel? Ah, molt pràctic. Això no mos refreda, tampoc. No, mos ajuda a conservar la temperatura que dugui. Però si ara, per exemple, hem d'anar a partir, fem uns, com aquí, que tenim uns escalopets de pollastre fets, els feim 10 minuts abans de partir de la platja. Els rebossats i tot això ho poden dur, també. Sí, una altra vegada, que estiguen ben cuis. I això, si ho agafam així, ho tapam i ho posam en calent dins la nevera, però ho hem fet 10 minuts abans de partir, tornem a tenir un altre problema. El que farà la nevera serà que això no mos ho refredarà, ho mantindrà calent. I tornant a tenir el mateix problema. És a dir, el que hem de fer és, el dia anterior, ho preparant tot, ho deixant dins el refrigerador i en ser ben fred ja ho col·locant tot dins les carmanyoles. Altres aspectes a tenir en compte, per exemple, també són clàssiques les ensalades amb tomàtiga o això que també he duit que és una miqueta de gazpacho. Ai, mos has duit els clàssics de la platja. Mira, mentre anem organitzant com col·locaríem això a la gelera, tu ho tens ben clar, Antònia crec que ja sí, que ja ha fet uns canvis i organitzarà la seva visita a la platja d'una altra manera, però i vosaltres, vos agrada menjar a la platja? Teniu en compte totes aquestes indicacions que mos ha donat en Juan? En sou de menjar preparat? Només un entrepà, a lo fàcil? Això mos ho heu dit. La truita y esa ensaladilla rusa. Tortilla no puede faltar en la playa y pollo empanado. O sea, esto para mí es indispensable en la playa. Trampó i bé, aigua ben fresca. I llavors pues, cindri i meló. Fruita, aigua, també bé, un sàndwich o qualque cosa que sigui el més fàcil per endur, per conservar. Jo, per exemple, sol dur ensalada de pasta i la sol dur dins un tàper de vidre
que l'he ficat prèviament a la gelera i així, pues, claro, se conserva més o menys a la fredor tots els temps que estic a la playa. Te poden fer mal, a més que són nous i tot això, i jo som més partidari de dur ensalada de pasta i així coses més fresques. Sí, has de dur una gelereta amb gel i aguanta perfecte. Bé, no són aliments adequats, òbviament, per anar a la platja amb aquesta calor, pues, supos que fermenta o bé, fan qualque reacció que no és adequada. Con la típica nevera que no puede fallar y mucho hielo. Y aguanta perfecto. No sé si perfecte o no, però la gent més o manco intenta ser organitzat i tenir tots aquests consells. I tot això no es cansa. Fora, Antònia, fora. On mos havien quedat, Antònia? Érem en la tomàtica, també mos d'un pot de gazpacho, que mos has duit. Hem de tenir en compte també aquests productes. La tomàtica se torna agra molt ràpidament, és a dir, també seria un producte que convendria no dur trossejat, és a dir, si duguessin l'ensalada, jo el que faria seria dur les tomàtiques senceres. No, així no. Així jo no la duria. Convé dur la tomàtica sencera i en arribar ja el mateix. La team, la trempam, una miqueta de sal. Perdona, llista de la compra mos hem de dur un ganivet? Sí. Vaya, quina gelera que hem de portar, i una bona bossa, eh? Sí. La idea és preparar un dinar que siga bo i que siga segur. També hem de tenir en compte una cosa, el dinar a la platja i tal vegada els gels que hi posem de dins ens aguanten 2, 3, 4 hores. Tal vegada a les 4, a les 5 cada vespre, aquesta gelera ja no fa la seva funció. I tenim tots aquests productes que ja han començat a encalentir-se i si se mos fermenta o se mos dona agra, en qüestió de 2 hores i mitja, pot tenir aquest pic que dius... Aquest regust que comença. I sobretot, el més important, quan comença la jornada de platja, tot això rebuig. No torna res a dins el refrigerador i no se reutilitza res pel l'endemà. Això ja tenc sopar. Perquè ja té mira que sobrat, tot això per dinar. El que hem de fer és dir, és ser coherents i pensar, si eren 2 persones, si eren 3, devien menjar per 2 o per 3 persones. Vull dir, tampoc anem a fer una expedició de supervivència a la platja. Vull dir, si tu no... un dinar d'un dia. Sí, dues fruites, no en dus 4, perquè aquelles fruites s'han calentit, ja s'ha començat a oxidar. Vull dir, tot això ho hem de tenir molt en compte. I una altra solució que tenim... El cas ho veig, mos has envasat el buit per anar a la platja. Exactament, és una solució molt bona. L'altra vegada que vam estar per aquí, també vam xerrar de les màquines al buit, és un consell que vos dono. Podíeu preparar, per exemple, aquí un fruits secs, d'una reacció que hem d'emplear, la duim en bassadeta, no ens ocupa gent d'espai, ho podem utilitzar molt bé. Sí, però hem de ficar tisores també. Hem de ficar tisores a un guinovet. Ah, val. Jo ja estic pensant en la logística. Sí, o si no, aquí també, tenc aquí, han duit els típics pollastre que feien rebossadet, i aquí tenc una confitura de tomàtica que he preparat. Mira. I simplement ho team, i el darrer moment és simplement trempar-lo una miqueta. Però com ha dit en Juan, en darrer moment... La monodosis preparada. Mira, ja mos queda. Quina bona pinta. Clar, hem de pensar que fem el menú, el feim bo i també donar-li un poquet, un toc una miqueta especial, pensant que no estem a casa i que hem de tenir en compte certs aspectes. Jo te copiaré una recepta, és que si no se mos oblidarà i això no ho podem deixar passar. Per favor, explica això. L'altre dia que vam venir aquí vam parlar de rebossats, això no... Me va fer unes fraules rebossades. Sí. No m'ho puc creure. I jo dic, però jo mai m'he menjat una fraula ni un kiwi rebossat ni res d'això, i m'ha encantat. I diu, què me vas dir? El pròxim que te vegi te duré olives rebossades. És un substitut també d'un altre plat típic de la platja, que són les croquetes, que a mi jo també les decantaria una miqueta, perquè les croquetes tenen tendència a afluixar-se, tenen tendència a quedar-se un poc molles i ja no són iguals que quan les fries al darrer moment. En farina o en pa reat? Igual, farina, en aquest cas, les enrebossades en llet per evitar utilitzar ou, és a dir, farina, ou i farina, llet i galleta. I té pinyol? No, aquestes són sense pinyol. Són olives normals i corrents, però tenen aquest toc de rebossat diferent. Si hem de fer un còctel a casa nostra, els fem calentetes al darrer moment, però com a substitut de dur croquetes, doncs també unes olives, i a més és diferent, i aguanten la textura. Sí, però comences amb una i te dones... Ara ja dic, ara per tu tapes. Ara no me digues que no... Xup-xup, oliva rere oliva. És vera, eh? Quina bona idea. I res, després seria tot posar-ho dins la gelereta. Com ho col·locam? A dins la gelereta convé posar una miqueta de gel a baix,
Si vols l'obrim ja i col·locam... De gel, però com aquestes plaques unes plaques o gel de gel. Sí, si empleem glissons... Ja ha posat unes mira. bones plaques, Podem aquí. picar aquestes. No sé D'aquestes si- n'hi posem damunt. Va, Val, engordant o per sigui, damunt, idò. posaríem unes plaques a la part de baix Sí. de tot, no? No hi posem gel en bé. glaçons perquè mos amollen aigua, al Clar, final mos després tot oblidaria en remull i en tot remull. surt allà de dins. I ho col·locaríem de dins, Mira. tot col·locadet. Recordem que la part de baix està tota coberta amb aquestes plaques i I guardaríem i organitzat. les altres per tapar-les a dalt de Mira. tot, eh? Ho deixem Molt tot. bé. Fa ganes d'anar a la platja amb Ben aquesta col·locadet. gelera, eh? Tenim les pastes, també. I així sí que fora peresa, tot fet, Fora peresa. Antònia. Com a dues No. senyores molt aniríem a la platja ara. Ja quedaria viure amb tot això que hem traginat. Podem estar 2 dies. Mira, el formatge. Formatge per la pasta. Sense monodosi. la ja han dit que no la deixem aquí. Sense la dilla la podem no. deixar. L'altre no, l'altre Bueno, una miqueta d'aigua. Hem d'anar a la platja, no veure. Sí, aigua, el Sí. que surti. Una miqueta d'aigua. Aquí- Botelles de vidre, botelles de vidre. Val, molt També. important. Molt Val. important. Un pot d'oli, com ens queda aquí. Hi Molt posam. bé. El gel damunt. Penseu que Així el com a fred- per enmig, sí. no? Penseu que el fred té tendència a baixar, a condensar-se. Si posam el gel damunt, mos aguantarà més temperatura. Ai, els coberts. Els i un- coberts també dins la gelareta. Home, ja que en tenim lloc. Ah, podem mira. posar, Si no sí. se ficaran o se mesclaran amb Sí. serena i farem en el final Posam els fruits un secs. pastís. Sí? Molt Ai, bé. les tidores, però encara me queda la Mireu confitura la aquesta. monodosi, és que Per fa posar aquí dins. menjera. Molt bé. Un pot d'oli que les em falta. salses. I jo crec que Aquí ja ho que tenim. dus. Ah, sense la dia. Ui, sí, sense la dia, que m'ho deixem sense la dia bona. Ah, això és bona. Aquesta és no bona. de maonesa. Tapa i do. Jo crec que ja De està. totes formes, jo ara, com a consell, triaria no anar a una platja d'aquestes de caminar mitja hora, perquè, mira, anem a la platja. Que mira, què que te'n tu, pareixen que poc? és gelareta, Marta. És més grossa que jo, sí. Per això. Cal dir que és familiar Això, cotxe. o d'amics de bon menjar. Home, jo crec que aquí sí molts han acabat d'aquí, però han anat tots aquí davant de la... I si no, n'hi ha que tenen rodetes i poden Ah, dur que sí, rodetes Jo a la crec que és- gelareta. T'ha I res, arreglat no té res tot. més. Necessitem un veure? poc d'ajuda, si no, ja Sí. està. Una organització bàsica i que mos donin una mà si pesa tant. Sí. I res més, ja, se te veu, Ja està. les uveres, les I el gorres. Juan, El ja has cafè triat que ja platja. dus. Sí, avui vespre anem a veure la posta de sol en la meva filla, anem a Son Marroig, a veure la foradada. I d'ahir no vols faltarà Ja de tenim res, tot eh? preparat. Mos deixes aquí l'ensaladilla i la truita crua que ja mos ho menjarem nosaltres aquí en això. Juana, moltes gràcies. Moltíssimes Moltes gràcies, gràcies a Juana, vosaltres. que puguis gaudir d'aquesta posta de sol, ja mos comptaràs, eh? I més si estava al pícnic, que segur que sí, perquè si ho has fet tu no tenim dubtes. Moltes gràcies. Gràcies, Juana. Gràcies, Juana. Ja tenim està. idees per anar a la platja. Ah, Antoni, idò. no mos queixam de tot el que aprenem aquest estiu. Mireu